L'Ajuntament de Banyoles ha començat les obres de reforma de la sala de plens de l'edifici consistorial. Després de la celebració de l'últim ple municipal, aquest dimarts al matí s'ha començat a desmuntar la sala per poder començar els treballs. Amb aquestes obres es podrà ampliar la sala per ubicar-hi els 21 regidors que hi haurà a partir del proper mandat. En aquest sentit, el principal objectiu és adaptar les instal·lacions a la nova distribució de la sala, que a partir del proper mandat haurà d'acollir 4 regidors més, ja que la ciutat ha superat els 20.000 habitants. Amb la reforma també es renovaran els acabats de la sala, tant els paviments com els aplacats verticals dels paraments i el fals sostre, així com el mobiliari. A més, per millorar la ventilació i la il·luminació natural, s'obriran 3 noves finestres a la banda esquerra de la sala de plens. Pel que fa a l'exterior de l'edifici, a la part lateral de l'Ajuntament, s'habilitarà un espai amb un banc i un aparcament per a bicicletes. L'alcalde, Miquel Noguer, ha destacat que, a banda de l'ampliació necessària, també calia fer una reforma integral de l'espai. L'alcalde assegura que el terra i les fustes estaven en molt mal estat i calia renovar-ho tot. I aquí som, i aquesta és la sala on hi ha els aconteixements més importants de la ciutat, perquè una reuneix el plenari municipal, que per tant és el màxim òrgan de decisió de la ciutat, de la sobirania de la ciutat de Banyoles, perquè hi ha tots els regidors i regidores elegits a les eleccions municipals en plenari, que també és un espai que s'hi fan exposicions, també és un espai que s'hi fan cerimònies de casament, etc. Per tant, és un espai que noble, que es fa servir, presentacions de llibres, entregues de la medalla d'or, és a dir, és un espai, una sala, que també és molt polivalent per aquestes qüestions, no? I, per tant, pensàvem que havíem de fer-ho d'aquesta manera, no? Per tant, que havíem de fer el terra, que havien de fer una remodelació molt global d'aquesta sala, que havien de canviar el mobiliari, havien de posar no 17 cadires, sinó 21, no? 21, per tant això s'havia d'arranjar. Les obres estan pressupostades en prop de 155.000 euros i està previst que s'executin en un termini de 10 setmanes. Mentre durin els treballs, els plens de l'Ajuntament de Banyoles es faran a la sala de plens del Consell Comarcal del Pla de l'Estany. També s'ha traslladat provisionalment davant l'edifici consistorial, el passeig de la indústria, l'aparcament per a bicicletes situat al lateral de l'Ajuntament.